La guasilera. Home, pues la guasilera algo tindrà que dir. Pues clar que sí, que mos ho conte. Conchín, ¿tens calor? Ah, bueno. Que mos contes algo, Conchín. Vinga, va, clar que sí. I sense mistela, eh? Quanta gent. No, és que a mi m'ha vingut al cap perquè el que estava contant Fina, jo és més o menys una cosa per l'estil. Havia un retor que no tenien sant en la iglesia i van dir, hem de fer alguna cosa. I el sacristà li diu, en l'arbre que hi ha en el corral de la sacristia, per què el volem? Si tot és una runa de fulles tots els dies, per què no li faig jo ahir un santet? Com que diu, doncs talla-lo i fes el sant. Com que l'home aquell tallant per ací, tallant per allà. Mire, senyor retor, que m'ha enganyat i l'ha fet un poc massa xocotet. No patisques, doncs veges què fas ara. Perquè volia fer un Sant Sebastià. I l'home tallant per ací, tallant, diu... No. Sí, està al costat. Diu, mire, senyor retor, que tant volia fer que al final només m'ha eixit un Sant Sebastianet. Bueno, l'home volia fer un Cristo, perdó. I entonces li va eixir només un Sant Sebastianet. I entonces, bueno, doncs mira, un Sant Sebastianet el posen a l'altar i li fan la festa i li fan tota la romeria. I el retor, a l'hora de fer el sermó, diu, glorioso Sant Sebastián, bien lo sabéis vos, que por culpa del sacristán no fuisteis la madre de Dios. Això és un regal. Que isquen d'ahir.